Hola! Com estàs? Pues superbé, i tu què tal? Com va? Estàs estupenda! Ai, moltes gràcies, moltes gràcies. tal? Estic Què supercontenta, m'expliques? supercontenta. I això? Fa 6 mesos que vam emprendre, estem centrats en tot el que és el tema del desenvolupament de l'aplicació, treballar molt l'algoritme i he deixat de banda el tema del pla d'empresa. I me'l demanen. Clar, és que és superimportant. Realment és tan important fer el pla d'empresa? Sí que ho és. Saps per què? Perquè et permet visualitzar el futur i saber si hi ha coses que no funcionaran. Tu imagina't que és com que vols planificar un viatge que sempre has somiat a Nova Zelanda i dius, ei, doncs escolta, hi ha uns tíquets d'avió que estan bé, vaig a comprar-los. Els compres i de cop comences a mirar altres coses. Ai, escolta, com han pujat els hotels? Escolta, però el nivell de vida és molt car. Ui, aquella furgoneta que volíem llogar, però si és un pressupost, no arribem. I què et trobes? Doncs allà, amb els bitllets comprats i sense poder seguir tot el projecte. Això és el que volem evitar quan fem el pla d'empresa. Ho dissenyem tot i veiem com serà el resultat. I d'aquesta manera podem saber i evitar coses que potser no ens convé que passin. El fas per tu i per convèncer els altres. Aquestes persones que segurament seran els teus socis o et deixaran diners, llavors és molt bo fer-ho. Perfecte, vinga, va. I per on començo? És molt més fàcil del que puguis pensar, d'acord? Tot ha de començar per escriure el teu projecte. Escriure el teu projecte què vol dir? Quina necessitat del mercat vull jo cobrir? Què és el que jo he vist que falta i que jo penso que puc fer? Per tant, el primer és dir, descriure aquesta necessitat. Després has d'explicar com ho penses fer. Quina tecnologia, quin servei, com. Un cop tens aquesta idea, aquesta proposta de valor que li diem, has d'analitzar quin és el teu client target, a qui et dirigiràs, perquè això afectarà a tot el teu màrqueting per connectar amb aquell client. Tot dependrà de qui estiguis parlant. Val? I per un altre cantó has de pensar en quina infraestructura, és a dir, com ho faràs perquè aquesta proposta de servei que tu tens arribi de veritat al teu client potencial. Això ho veurem molt millor en un altre vídeo, on veurem com funciona la plantilla Canvas que ens ajudarà a fer-ho. Però la idea és que tu escriguis o facis una presentació al teu aire, com tu estiguis còmode. D'acord? Aquesta base que tu tens d'explicar tots els detalls també et farà preguntar-te a tu mateixa coses que fins ara no t'has preguntat. Val? I anirà molt bé. I això després, i aquí una part una miqueta més complicada, que és passar-ho a números. És el que anomenem el pla econòmic financer. És a dir, tota aquesta idea que jo tinc, ara la vull veure durant el primer any, durant el segon any, durant el tercer any. Al posar en el temps, el que fa és que tu penses en cada moment. Com començaré? I qui serà el teu primer client? I a quin preu li vendré? Totes aquestes preguntes que ara et fas sobre el paper, després t'ajudaran a tenir una idea clara de què és el que pot passar en el futur. I d'aquesta manera visualitzaràs què necessites de tresoreria. I això està molt bé perquè et dirà quin finançament caldrà perquè el teu projecte es converteixi en realitat. I per què ho fem amb números? Perquè és un llenguatge universal. Qualsevol persona de qualsevol país entendrà el que estàs explicant amb aquells números que hauràs fet. Ah, tot això que m'estàs comentant em sembla que ho he vist en alguna web de la Generalitat. És la memòria? M'ho demanen per capitalitzar l'atur? És possible que sigui això? La memòria és una manera de dir-ho. La veritat és que aquesta base que jo et dic que tu crees de forma lliure, no encursetada per un model determinat, després hi ha una cosa molt important que has de fer, és adaptar-te a allò que vol el teu interlocutor. Quan tu vas a buscar diners perquè vols finançament, ho pots fer capitalitzant l'atur, que llavors et demanen la memòria. Ho pots fer amb inversors i llavors es fa servir normalment el que s'anomena un pitch deck, que és una presentació d'aquest pla que hauràs fet. Però si tu tens la base, tu tens aquesta explicació feta en el format que tu estiguis còmode i després tens el pla econòmic financer amb números, això és així, tu pots anar adaptant a cada foro, a cada situació diferent. Un et demanarà una cosa que es diu un one page i has de reduir-ho tot a una pàgina, l'altre el pitch deck de 10 slides, perquè et diuen exactament què volen. I és molt important que respectis les normes que et posa el teu interlocutor. I si vol una memòria per escrit, com és el cas de la Seguretat Social per l'atur, doncs, escolta'm, es fa. Però tu tens, l'únic esforç que has de fer, si un cop has fet tot això, és adaptar-ho al format. És més fàcil, d'acord?
d'acord? Pensa que, a més, aquí trobaràs en aquesta web més vídeos, enllaços a presentacions fetes, una plantilla Canvas que et guiarà i sempre, sempre, sempre tindràs el suport humà dels tècnics de la xarxa Emprèn, que estaran encantats d'ajudar-te.